de la denominació d'origen qualificada Priorat, se'n diu que és una denominació d'origen elitista, que s'hi fan vins molt cars, només per a minories. No, error! S'hi elaboren vins, per exemple, com aquest Tendral, que elabora Cellers Uniós a la cooperativa de Poboleda. Sovint sento dir dels vins del Priorat que són forts, són terra de polleguera. Forts deuen ser els vins dolents del Priorat, perquè els bons, aquesta combinació de garnatxa i carinyena, són valents, intensos, però alhora tenen aquest tacte llaminer que llisca per la boca com la seda. Aquest equilibri entre les aromes de fruita i fins i tot un punt florals i aquesta entrada intensa, però alhora amable, sedosa. Que qui no vulgui gaudir d'un excel·lent Priorat és perquè no vol. A menys de 10 euros ho teniu fàcil. Salut!